Els alumnes de l'Escola Municipal de Música de Banyoles celebraran un total de 7 concerts durant el mes de juny, coincidint amb el final de curs. Durant el mes que ve es faran 4 concerts a l'Auditori de l'Ateneu, un musical i 2 concerts més a l'Ateneu Bar. A banda, el 7 de juny se celebrarà una jornada de portes obertes, coincidint amb la campanya de preinscripcions per donar a conèixer les instal·lacions i el projecte educatiu a alumnes i famílies. El primer concert tindrà lloc l'1 de juny a les 7 del vespre i consistirà en una obra de teatre del musical Shrek. Es tracta del concert final del taller de musicals, un curs de cant, interpretació i dansa, organitzat conjuntament amb l'aula de teatre i que s'imparteix a l'Ateneu. El 19 de juny serà el torn dels concerts finals dels conjunts d'orf i dels conjunts instrumentals, combos i cambres. Finalment, l'endemà, el 20 de juny, es realitzaran els concerts de sensibilització musical i del cor mitjà. Pel que fa als concerts de l'Ateneu Bar, el dia 20 tindrà lloc la jam session de l'Escola Municipal de Música, que es farà a l'aire lliure, a la terrassa. Es tracta d'una activitat on els joves músics interpreten temes clàssics i estàndards sense partitures, aprenent a improvisar. L'endemà, el dia 21, hi haurà el concert de les grans formacions de l'escola, la Jove Orquestra de Banyoles, Balma i Batenvic, la Banyoles Big Band i el Cor Gran, també a la terrassa de l'Ateneu Bar. D'altra banda, les formacions de l'escola també oferiran un concert en el marc del Festival Afònica. Les activitats que els alumnes de l'Escola Municipal de Música realitzaran durant el mes de juny seran el colofó d'un curs escolar en el qual hauran dut a terme un total de 38 activitats, tant acadèmiques com musicals i culturals, i tan adreçades a estudiants i famílies com al públic en general, fet que demostra la implicació de l'Escola de Música a la vida cultural de la ciutat de Banyoles. Una bona prova d'això en són el concert per la gent gran de totes les residències de la ciutat que es va fer al febrer o el concert per als alumnes dels instituts de secundària que va tenir lloc a l'Institut Pere els Ius. També cal remarcar l'activitat que van realitzar conjuntament amb els usuaris de la Fundació Estany que participen al taller Ritme i Moviment de l'Escola Municipal de Música i el concert que es farà per al públic banyolí durant la Fònica. D'entre aquesta quarantena d'activitats també destaca la participació en esdeveniments organitzats pel teixit associatiu de la ciutat, així com actes cívics i culturals de Banyoles, com ara el concert d'homenatge a les víctimes del franquisme o la participació a la Festa de la Música per a Cobla a la plaça de les Rodes, però també les trobades amb alumnes d'altres centres, el que ofereix als alumnes la possibilitat de compartir coneixements.